què tal? Hombre. Què tal? Que ets campió de Múrcia ja o què? Sí, bueno, tenim d'anar a l'última per només participar. No es pot descomptar sense no haver participat. Però tenim tots primers, els resultats, i bueno, teníem d'anar a presentar-nos. Enhorabona, tio. O sigui, molt bé. Ral·lis bé. I ara com és que estàs aquí? Perquè, bueno, l'any que ve potser volíem fer alguna de muntanya i llavors pues, el Gerard Morgadella, que ens fa l'electrònica això, ens ha fet un mapa nou i volíem provar-lo. Clar, canvia, tornar a la muntanya després de portar l'speedcar aquell que portaves. No té res a veure, és molt diferent. En muntanya és molt més divertit un CM que el Mitsubishi. Que a més veig que portes rodes de rally també, no? Tampoc en fem el gasto ara de comprar de circuit. No, que gasto mínim i ja et dic, reglatges els de rally, el cotxe està per fer ral·lis, que és el que té de fer, i aquí venim a provar, és un test que fem i no... Si podem estar a dalt, doncs guanyar i ho guanyem, i si no doncs fem segons, tercers, quarts, el tema és vindre a provar el cotxe, que funcioni correctament, i ja està, i passar-nos-ho bé. Bé, com tu fas per no despentinar-te amb el casco o el pentinat era més recte? Hòstia, no, perquè o sigui, és curiós, perquè la gent surt despentinada, tio, tu saps de què passa, com un jefe. No sé. Que sí, m'he posat maco perquè m'han dit que venia el DRFM. Bé, després et pago unes cervesetes, guapo. Què tal, com ho tenim per avui? Una mica fotut perquè els tres de davant corren molt, deixarem córrer els de davant i la nostra guerra darrere... Ara ho has dit, el repte és trencar el mínim de coses possibles, que portem una temporada que fa por. Traçat, què tal la pujada, com és, tio? Bastant ràpid, alguns trossos bastant ràpid, però a la vegada una mica així tècnics i complicats. Bueno, agafa el telèfon, tio, que segur que t'informen dels temps. I tu què, apretarem avui per guanyar o avui no et preocupa gaire perquè ja és campió? Bueno, no em preocupa gaire, però vull guanyar, no? Sí, no? Si fem segon, fem tercer, però l'important és guanyar. Vaig veure Teledeporte parlar en castellà, tio. Home, sí que hablo en castellano també, eh? Molt bé, tio. Després a baix tens una mica de cava, si voleu. Això faros no en té, no? Això és de muntanya i no en falta faros a la muntanya, que correm de dia i circuit tancat, o sigui que sense faros. Sí, molt bé. Bueno, estem aquí amb, conegut, que sí, de la Focus Trem, Oriol Boluda. Què tal, tio? Molt bé, encantat de veure per aquí, per la muntanya. Sí, home. Havia vist els reportatges però no t'havia trobat encara, tu. Pues mira, és que tu no hi corres gaire amb això últimament. No, perquè vaig deixar-lo el 2010 i aquest any he fet una, mira, al costat de casa. Aquest cotxe d'història perquè és un grup F, o sigui que no es fitxa homologació ni res, és un proto. I per això aquest cotxe, el cotxe de les alegries, aquest cotxe. Quan estàs de bajón, puja aquí i puja autoestima. I de rodes que vas de noves o gastades? No, de fa 3 anys. Però estan bastant noves, També. Bueno, és que fa que 3 anys, clar, RFM no estava amb això de la muntanya. Aquest senyor, com va ser això? Va ser subcampió? Sí, subcampió de muntanya el 2010, amb aquest aparatet. Però passa que n'hi havia els Evos, n'hi havia coses tan grans, hi havia cotxes similars al meu, n'hi havia els grossos no hi eren, que avui són. 11.000 voltes, tio. Sí, això, Déu-n'hi-do. M'ha flipat això, Sí, 11.000 voltes. És un motor de moto, això. La gent diu si porta un motor de moto, però va ser que no. És un puto X, de 500 euros que va costar quan el vaig comprar, Mira, segur que tens hores aquí invertides. Vull hores i la dona cabrellada. Pues apa, una salutació per ella.
salvant amb el BMW s'ha sortit, es veu que ha picat, no sé si molt fort o no. I jo de moment sóc campió de FX ja, bueno, perquè com que amb el canvi tot feien proves no pensàvem estar davant. Però al final, mira, la sorpresa és que ho hem guanyat, sí, el Lluís m'ha fet pedalar molt aquest any, però bueno, l'any que ve ens tornem a veure les cares. L'any que ve serà més complicat, perquè com que hi ha aquests mitjos i tot això que s'apunten a FX, doncs serà més complicat. Bones, estem amb el Cristian, que tio, no t'hem vist passar, però a l'última no. A l'última no, què? La pregunta és, què? Una curva s'ha tancat més del que m'esperava i el frenar s'ha girat de cul i em pica contra la valla, però per sort ha sigut poca cosa, només la fibra. Sí, per sort hi havia la protecció aquesta que posen pels motoristes sota la valla i ha parat tot l'impacte això. I vam tenir problemes amb el sistema de canvi, amb el cut-off, ho vam solucionar, problemes de frens a la Guardiola de Berguedà, principi d'any problemes de diferencial, i ja està, perquè no hi ha més curses, si no. Guapo, pues estem convençuts que l'any que ve anirà millor, segur. Sí, és el bo que té, que segur només pot anar millor. Jo crec que amb el que cobro d'RFM podem cobrir-ho. Sí. Com vols una fibra, una carrosseria diferent, un alero nou o algo? Una mica mala sort, ja que hem trencat un suport de motor només començar i hem fet la primera pujada que hem hagut de parar a la meitat, per dir-ho així. Això m'ha perjudicat, però bueno, hem pogut després sortir, arreglar-ho, comeix algun error a la segona passada, però content. Pujada ràpida i molt xula. Sí, de totes les que hem fet, una de les més divertides, perquè és molt ràpida i enllaçades molt ràpides. Home, hi ha parts ampletes, però sí, sembla més una carretera a vegades de rari, algunes parts, ser revirat i haver d'aprofitar les cunetes. Ja el campionat de muntanya s'ha acabat, crec que has quedat quart de turismes al final. Sí. Que està molt bé, darrere d'un World Radical, d'un M3, del Seat que porta el canvi més curt. Content, per ser el primer any, molt content, i l'any que ve més. Magnífic, enhorabona, molt contents de que vagis de pilot RFM pel món, bueno, per Catalunya de moment. Per Catalunya algun dia serà el món, no? Sí. Avall! I fins aquí la pujada a Sant Feliu de Codines i fins aquí la temporada del Campionat de Catalunya de muntanya. Ja sabeu, Francesc Montner, pilot RFM campió, Gerard de la Casa en turismes. L'any que ve tornarem, suposo, espero, ja veurem, ja us anirem comentant i si no ens veiem a les G-Sèries, al GEL, d'aquí un mes i pico, que sí? ¡Agarra fondo! ¡Agarra fondo!